L'Ajuntament d'Alzira ha presentat la nova exposició, el mural Mumart al MUMA, on estan les obres dels artistes de tota Espanya que s'han presentat. Pel matí, al Saló Noble de l'Ajuntament, s'ha produït l'acte de presentació i l'alcalde Diego Gómez ha donat el certificat de participació als diferents artistes que han presentat les seues obres al certamen. En l'any de la capitalitat cultural, en setembre, la programació d'ara de la tardor, de la tardor hivern, en setembre, en la inauguració d'aquesta exposició del MUMAR, que en si també és un concurs, que esta vesprada l'inaugurarem i donarem els premis als guardonats. I crec que la veritat per a la regidoria de cultura i per a la regidoria de patrimoni és molt important que associacions com la de Fènix, que inicia, diguem, que arreplega també un poquet l'herència de l'associació de pintòrica de la Ribera, no? Bueno, pues que tinga esta primera acte, esta primera exposició, esta primera inauguració, esta primera gran, encara que, és a dir, de xicotetes cosetes se fan grans, no? Bueno, jo crec que sí que és important que inaugurem, bueno, avui anem a fer ara una recepció a alguns dels artistes, altres vindran esta vesprada per a l'acte d'inauguració i per al lliurament dels premis, no? A més dels artistes, estaven presents Josep Francesc, president de l'associació Fènix, Agustí Ferrer, director del MUMA, i Pedro Benito, qui atorga el premi que du el seu nom. Amb este acte, l'Ajuntament d'Alzira busca fomentar l'art realista en l'àmbit nacional. Així, la guanyadora del primer premi ha sigut l'alcudiana Lídia Boix. Al concurs han participat artistes de tota Espanya que veuran les seues obres exposades al Museu Municipal d'Alzira.